Bon dia, anem a veure com realitzar l'edició de vídeo per al concurs de vídeo sobre iOS. És important editar el vídeo en un lloc on no hi hagi interferències. Hem de tenir cura amb el llenguatge utilitzant adjectius descriptius i verbs en el temps verbal correcte. S'ha d'utilitzar un estil fluid i senzill amb un to adequat. Hem d'eliminar els espais en silenci i tenim l'opció d'afegir música de fons. Posició davant del micròfon. Hem de tenir una distància adequada. S'ha de vigilar els fonemes P, B i T per tal de no pronunciar esbufecs. Respiració pausada i poc sorollosa. Assegut i el cos ben recte, traient el pit en fora i el cap aixecat per donar sortida lliure a l'aire. Com contestar a les preguntes del concurs? Haurem de mostrar el funcionament de l'iOS, intercalant les respostes a les preguntes que hi teniu sobre el concurs. Finalitzarem el vídeo després d'utilitzar el temps definit en les bases del concurs. Recordeu que el vídeo haurà de durar entre 3 i 6 minuts. Per finalitzar ens acomiadarem i això és tot. Adeu!